imagino que la majoria de la gent no ho coneix, però pels que no ho coneixen, bàsicament parlem de les pròtesis capil·lars, i les pròtesis capil·lars són vulgarment les perruques, però que en comptes de tenir aquesta funció més temporal de me la poso, me la trec, seria més amb un caràcter permanent, per dir-ho d'alguna manera. No és el típic peluquín aquest que un dia de vent... Exacte, no seria el peluquín de tota la vida, no? El de les pel·lícules que corre una mica d'aire, no? I ja estàs patint, sinó que té una intenció, no? De simular realment el cabell real i de que la persona el pugui dur en el seu dia a dia, les seves activitats diàries i a més, no? I al final no deixa de ser com una malla de plàstic, no? Un teixit així, diria de plàstic, molt finet, on es cus, on està tot l'entrellat de cabell, que al final és cabell natural, cabell que és totalment 100% humà. I que te'l tallen com tu vols, també, perquè vagis amb l'estil que t'interessa, si el vols portar llarg, curt... I que només s'aplica sobre aquella zona que és necessària, és a dir, jo per exemple no portava una pròtesi que cobria tot el meu cap, sinó que únicament aquella zona, no? Normalment la plar frontal, no? Que és on normalment tenim la pèrdua de cabell, i que allà cobreixes amb aquesta pròtesi i que està tan ben acoplada a la resta del pentinat que en cap moment dona la sensació de que la persona porta aquest tipus de producte. Era heavy, de veritat t'ho dic, no havia vist res semblant. Inclús pots portar pentinat, jo portava un pentinat que era una mica com un tupé, no? Una mica com aixecat. Sí, portaves el cabell així pentinadet. Que podies veure la primera línia de creixement del cabell. I no ho veies, i no deies, ui, això s'aixeca per aquí. I ostres, no dona la sensació en absolut de que realment portes el que portes, no? I fins i tot ja recordo en aquella època que em va tornar a veure gent que ni tan sols van donar compte. Moltes vegades passa, no? Et fas alguna cosa i la gent et veu diferent però no acaba de saber què és, no? I molta gent em deia, ostres, doncs, si no m'ho haguessis dit no ho he sapigut, t'he vist que estaves molt bé però no ho hagués dit mai. I sí que és cert que en aquella època vaig rebre molts comentaris positius, no? Perquè al final la gent et veu amb molt de cabell i sí que és cert que dona una imatge potser més jove, no? Al final, vulguis o no, al tenir més cabell potser et fa sentir una mica més jove i al tenir entrades o estar totalment rapat potser, vulguis o no, et posa uns anys més a sobre, no? Tot i que tampoc té per què, no?